L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El proper dimecres 23 de juny a les 12:05 del migdia, l'Altra Ràdio s'oferirà els següents continguts. Apps, webs i bolets amb en Xavier Garcia, la tertúlia de la ràdio i la televisió internacional amb en Santi Riera i en Francisco Rubio, periodisme contemporani amb Josep Lluís Micó, catedràtic de periodisme de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, la radioafició amb en Joan Pere Miquel, president de l'Associació Radioaficionats de Catalunya, i la Txari Bermejo, presidenta del radioclub Mike Delta Víctor. El món de la supercomputació amb Leonardo Bautista, investigador sènior del Barcelona Supercomputing Center, i l'Altra Ràdio a l'Escola amb el mestre Pitu Martínez. Tot això a través de Ràdio 4 en freqüència modulada, televisió digital terrestre o bé per internet, i posteriorment també ens podeu escoltar a la carta en el web de RTBE. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.